Dins del món de l'entreteniment, els videojocs triomfen per sobre del cinema, els DVDs i la música. Si ets dels que gasta temps i diners en aquests jocs, aquí tens algunes idees perquè la teva consola no t'abdueixi. El primer videojoc de la història recreava un partit de tennis. Tot el que tenies en pantalla era dues ratlles verticals i un quadradet que feia de pilota. Ara els videojocs semblen pel·lícules i, com amb el cinema, necessites preparar-te si t'hi vols dedicar. A les universitats catalanes ja pots especialitzar-te en el disseny i la creació dels videojocs. Quants jocs tens a casa? 60 jocs. I jugues amb tots? No, Aquests 60? 3. Perquè, no sé, és l'emoció, no?, de veure un joc i dius, hòstia, jugarem a aquest joc i m'agradarà. Però a l'hora de la veritat, jugues i estàs una tarda i ja està, i el deixes guardat. Alguna vegada has comprat algun joc per majors de 18? Sí, algunes vegades tinc bastants jocs de 18 anys, però els meus pares no ho saben. Els teus pares t'han requisat mai la consola? Sí, me la tenen que treure perquè si no... I tu penses que estàs viciat? Últimament sí. Els videojocs mouen masses i la prova és el Campus Party anual que es fa des del 1997 a València. Han arribat a participar-hi fins a 5.000 persones. Això demostra que jugar amb altra gent és molt millor que fer-ho sol. Pots perdre la partida, però segur que fas relacions socials. Què prefereixes, jugar aquí o a casa? Aquí és més divertit perquè, no sé, estàs amb el del costat, amb la pantalla i no sé. Com són per internet, els dos esteu al mateix lloc i és més divertit. I quantes hores pots estar davant l'ordinador? La borrada més grossa, 8 hores potser. A veure, què podríem fer perquè la consola no se'ns escapi de les mans? Que les coses se'ns escapin de les mans només depèn de nosaltres. Us en recordeu del meu antic company de pis, l'Stanis? Doncs ell seria un clar exemple del que pot passar si abuses dels videojocs. Au revoir. Primer, confusió entre el món real i el fictici. Va arribar un moment que a l'Stanis li interessava més el que passava darrere de la pantalla que no pas el que hi havia al seu voltant. Era com si hagués canviat la seva vida real per una de virtual. Després va arribar la febre del col·leccionista. L'Stanis s'havia de comprar cada videojoc que sortia nou. Esclar, mai tenia un duro. No podia ni pagar el lloguer del pis. El dia que vaig veure l'Stanis entrar per la porta amb una d'aquelles miniconsoles portàtils, vaig dir, ja n'hi ha prou. No només pels diners, també per la seva salut mental. Vam buscar alternatives i vaig aconseguir que s'aficionés a la papiroflèxia. Ara l'Stanis ha trobat un equilibri molt sa entre els videojocs i la papiroflèxia. És un crac en totes dues coses. Jo, de moment, encara n'estic aprenent. Encara no he aconseguit arribar a l'última pantalla. Millor, m'agraden els reptes. Vaja, si no m'afanyo arribaré tard al teatre. Quin cap, em deixava les entrades. I la tele engegada. Sabies que, si apagues els aparells pel comandament, segueixen consumint electricitat? Amb un gest com aquest, estalvies energia. No te n'oblidis. Jo me'n vaig pitant que qui no té cap ha de tenir cames. Saber jugar amb la consola també vol dir apagar-la de tant en tant. Jo, des que ho faig, estalvio en piles, aprofito més el temps i tinc noves aficions. Si vols provar-ho, ja ho saps. Apa, adeu!